Bon dia, avui és 26 de setembre i vos donem la benvinguda a un nou Serra al Dia. Comencen les obres en la rotonda del Siscat. Han començat les obres de construcció de la rotonda entre la CV 310 i la carretera de Portaceli. Es tracta d'una actuació llargament demandada per l'Ajuntament de Serra que ha reclamat una solució per a este encreuament amb greus problemes de visibilitat i seguretat. Després d'anys de treball, la Diputació de València ha fet realitat un projecte que millorarà de manera notable la circulació i reduirà el risc d'accidents en esta via d'entrada i d'eixida del municipi. Inversió en els parcs infantils de Serra. Anem a destinar més de 145.000 euros per modernitzar els parcs de la Font, Doctor Marín i del Polideportiu, amb més de 440 metres quadrats d'intervencions. Les millores inclouen nous jocs, paviments renovats i espais més segurs i inclusius per a la infància. El projecte, finançat pel Pla Obert d'Inversions de la Diputació de València, es troba en fase de licitació del Parc de la Font i en fase de validació dels altres dos. Projecte europeu REJUVE. S'han celebrat 2 jornades del projecte europeu REJUVE-EU. L'última d'elles a Serra amb la sessió Oportunitats en la Unió Europea. Més de 140 jóvens de Serra, Nàquera i Bétera van participar en esta iniciativa que va costar la Unió Europea a la joventut. L'última sessió triarà els 30 jóvens que viatjaran a Brussel·les per conèixer les institucions europees. I fins ací el Serra al Dia. Demà celebrem el Dia Mundial del Turisme amb la ruta teatralitzada La Calderona té nom de dona. Ens retrobarem en la pròxima edició de l'actualitat del nostre municipi. Adeu!